el motiu de la roda de premsa d'avui és xerrar de, de turisme i en concret del, de reordenar el flux de turistes pel centre de Palma. És evident i és una bona notícia que Palma com a ciutat turística agrada, agrada molt i que estem aconseguint allargar la temporada turística, que això era el gran objectiu de tota la vida d'aquesta ciutat i que s'està aconseguint i això ha de suposar que es generi ocupació i es generi ocupació de qualitat, és a dir, digna i en drets. Això és la tasca que entre tots en aquesta ciutat hem d'aconseguir, la part privada i la part pública, jo crec que és el gran objectiu que tenim com a ciutat. Tenim encara 28.000 persones a l'atur i això ens ha d'impulsar a treballar diàriament en què la nostra principal indústria, que és el turisme, vagi bé i generi ocupació. Per altra part, és evident que que, que vagi bé i vinguin més turistes suposa a la vegada una sèrie de qüestions que hem de regular i gestionar perquè a mitjà, a mitjà pla sigui sostenible l'activitat turística a la ciutat. I jo crec que la ciutat sempre s'ha de pensar a mitjà pla, a llarg pla, i no únicament al dia. Per això nosaltres des del primer dia, quan van arribar al govern, ja van començar a treballar en aquesta línia i avui presentarem una primera eh... Primer grup de, me de mesures que en el futur aniran acompanyades de més perquè per nosaltres que l'activitat turística sigui sostenible és un dels grans objectius l'altre és que generi ocupació digna i en drets. Jo crec que és evident que si el turisme va bé a part de l'activitat turística la resta d'activitats de ciutat funcionaran l'activitat comercial l'activitat de restauració l'activitat activitats associades i que serà el motor i és el motor que impulsa l'economia de la nostra ciutat. I per això l'objectiu que ens marcam és reordenar el flux de turistes al centre de la ciutat. És evident que jo crec que el que més contribueix a lo millor a aquesta sensació a vegades de massa concentració de turistes és l'arribada dels creuers, que de cop desembarquen milers de persones que entren per un únic punt a la ciutat, que és el Moivell, i pugen a la ciutat i es concentren en un espai concret, voltant de la seu, voltant de cor, vor per aquest espai, concentrant els milers de turistes en unes poques hores que mos arriben dels creuers. I això dona una sensació a vegades de massa concentració de turistes, això ja passa de fa molt de temps, i jo crec que no s'havien pres cap mesura per evitar-lo, i nosaltres volem que això no torni a passar. I, per tant, l'objectiu que ens marquem és distribuir els turistes per la ciutat. Jo crec que és un objectiu desitjable perquè també hem de contribuir a que els comerciants, restaurants, bars i altres negocis de ciutat tinguin l'oportunitat de tenir ingressos generats pel turisme de creuers que ara mateix no tenen perquè els turistes se queden en aquesta zona. Com podem aconseguir redistribuir el turisme de creuers per la ciutat i no únicament en aquesta zona que he dit. Bé, doncs nosaltres començàvem amb un primer paquet de mesures que ara vos explicaré mm, telegràficament i que després els regidors, la regidora de Turisme i el regidor de Mobilitat ens explicaran més en detall. Una d'elles és eh, una senyalètica turística eh, que faci aquesta funció. La que tenim ara mateix a la, a la ciutat és molt antiga i està en molt males condicions i és totalment insuficient, i nosaltres volem tenir una senyalètica moderna a l'alçada d'una ciutat turística de primer nivell com és Palma, per això ja es va incloure a la llei de capitalitat una partida per a aquesta senyalètica turística i l'objectiu, un dels objectius que té és que la ciutat estigui ben senyalitzada a nivell comercial, patrimonial, etc., perquè els turistes es distribueixin per la ciutat, perquè els indicam rutes, espais que els agradarà conèixer i que tindran aquesta possibilitat perquè la senyalètica els hi, hi mostrarà. Una altra de les mesures és que estem treballant en noves rutes turístiques. Una que per nosaltres és molt important i estem esperant que pugui ser una realitat, però nosaltres, en la, en la part que ens toca com a ajuntament, ja estem fent feina, és tenir una nova ruta turística que inclogui Mar i Vent, els Jardins de Mar i Vent i la Fundació Pilar i Joan Miró. Són dos atractius de primer nivell que junts estic segur que serà un una ruta d'èxit i que ens permetrà segurament que, per exemple, eh, turistes de Creuers vagin cap a aquesta part de la ciutat i no tots cap al centre. Per tant, posarem en valor la zona al voltant de la Fundació i de Marivent que jo crec que també necessita aquest impuls. Per tant, Cala Major és per nosaltres un espai que necessita un impuls i que d'aquesta manera el podrà tenir i també ajudarà a tota la xarxa de petits negocis d'aquesta zona de Palma que necessita una ajuda. Una altra de les mesures és habilitar un segon punt d'entrada a la ciutat dels creuers. Ara mateix l'únic que tenim és el moll vell. Nosaltres habilitarem un segon que s'establirà a la que era l'antiga estació d'autobusos del parc de les estacions, que ara mateix és un espai de zona hora i que no té uh, altre ús i és zona hora perquè no es destinava a una altra cosa. Per tant, aquest espai que està al costat de l'antiga estació d'autobusos, s'habilitarà com a segon punt d'entrada de eh, turisme de creuers, d'autocàs de turistes de creuers. Ja hem xerrat, i ho, i ho explicarà molt millor la regidora, en les consignatàries i en totes les eh, associacions empresarials, i tots tot ells veuen amb bons ulls, i els hi pareix una bona proposta, habilitar aquest segon punt d'entrada a la ciutat, que jo crec que més Uh, entrar per Plaça Espanya a ciutat és una entrada natural i que serà una possibilitat que descongestionarà en part l'entrada del Moll No esperant que sigui massiu com és el MollBay, però sí que ja començarà a descongestionar l'entrada del Moll Si després sumar noves rutes turístiques i més i, es i disseminar amb els turistes per la ciutat, aquesta feina se n'anirà aconseguint. Una altra mesura serà el reforçament de la línia 1 de la MT amb una aturada, a Jaume III, Passeig Mallorca. També perquè els turistes puguin entrar pel Passeig Mallorca i, en tot cas, per Jaume III, a la ciutat i no únicament per el Moll Vell. I una altra cosa que ja s'està fent per part de mobilitat és instal·lant els panells informatius de places d'aparcament per redistribuir el tràfic. Sabeu que l'estiu és habitual des de fa anys tenir aquesta cua de cotxes al pàrquing d'Antonio Maura que mos col·lapsa el passeig marítim. Ja vam dir des del primer moment que treballarien per evitar que això tornés a passar i una mesura molt important és senyalitzar en panells informatius a peu de, de carrer quines són les places lliures d'aparcament que hi ha i qui, quin aparcament està complet. I per tant, si ells abans d'arribar a la cua ja veuen que està complet i se'ls informa que hi ha prop, perquè estan a prop, i altres aparcaments en places lliures, el lògic que esperam és que molts de turistes no se vagin a la cua, sinó que se vagin a aquests altres aparcaments, que a la vegada també ens farà que molts d'aquests turistes entrin per altres parts de la ciutat i no tots per Antoni Maura. Tot això és una primera, un primer paquet de mesures que estic segur que contribuirà a començar aquesta feina que ens hem marcat des del primer moment, que hem treballat des de la Fundació de Turisme amb el sector, i que nosaltres pensem que és estratègica, que és repartir els turistes per ciutat. Perquè pensant que és bo com a ciutat, és bo per generar ocupació i és bo també per als nostres petits empresaris que necessiten aquesta ajuda. Tenim un repte que afrontar, un repte en el que no eh, li poden donar l'esquena i que com a administració pública volem estar a l'alçada i volem fer tot el que està en les nostres mans tenint en compte les competències i els mitjans que tenim eh, a, a la ciutat i eh, volem afrontar el repte de la eh, redistribució eh, de de, de, de turistes. El es es projecte de la senyalètica turística és un projecte que s'executarà dins el 2016. Ara el Patronat de la Fundació aprovarà ja els plecs de la primera fase del projecte de senyalètica i, com ha dit es Batla, inclourà una, una, una fase que serà la de redistribuir el flux de turistes que van a peu. Després, eh, el tema de les noves rutes turístiques. Duem deu mesos fent feina intensa eh, amb una nova ruta turística que ja hem avançat en els consignataris, en els que ens han reunit, i en els turoperadors, i pareix que serà una ruta que interessarà moltíssim en els turistes i és que quan estiguin oberts els jardins de mar i vent puguin ser visitats juntament amb una visita a la Fundació Pilar Joan Miró. Des de la Fundació de Turisme estan fent moltíssima de feina aquests darrers mesos en situar en el mapa turístic o cultural a la Fundació, han participat en moltíssims d'avents, han duit turistes especialitzats, eh, han duit, perdoneu, premsa especialitzada a nivell turístic en turisme cultural, han, eh, han situat en el mapa a la fundació i això està donant ja resultats. Han sortit molt d'articles a nivell internacional, s'està fent promoció a nivell internacional i eh, comencen a pujar les visites de la fundació i pilar i Joan Miró. Per tant, aquest punt en el que seguirem treballant també des de la part turística, juntament amb el Jardí de Mar i Vent, que ja ha anunciat la conselleria que estaran oberts dins aquest 2016, ens ajudarà a crear nous atractius, perquè està clar que la eh, catedral, el castell, eh, el palau de la Modaina, no els ha podrem moure de puesto i són llocs fantàstics que tenim a la ciutat i que tothom vol visitar, però els se poden anar visitant escalonadament si hi ha altres rutes que també siguin de màxim interès. Després tenim el punt del de segon pàrquing de, de, de Creuers. S'han fet reunions eh, durant aquestes darreres setmanes tant en ports de les Illes Balears com en els principals consignataris de creuers, Latinmar, BC Tours, Intercruises, tots han mostrat molt bona predisposició en aquesta mesura, és a dir, en el fet que l'Ajuntament els posi a disposició un pàrquing on tant poden deixar... Creu, eh, deixar turistes com recollir-los és a dir, que els s'organitzin com millor els avagi però entenen que la finalitat és donar oferir altres punts d'entrada a la ciutat eh tots voldran arribar a la a catedral per visitar-la, però no tots ho faran per la part de, de s'escollera. i no és el mateix arribar a un mateix punt en diferents eh, hores del dia i des de diferents indrets. Aquesta és una, és una mesura que també eh, ha estat ben rebuda pel sector comercial perquè entenen que els creueristes visitaran altres punts de la ciutat abans d'arribar a la visita a la seu que no seran sempre la part comercial que, que, neix des de, des de El que volem és aprofitar aquest espai de l'antiga estació d'autobusos, o s'havia estada, un espai que ara per ara quedava infrautilitzat i que pugui ser un segon punt de uh, deixada de, de turistes que se puguin que puguin uh, aturar-se allà i que puguin crear, efectivament, el que comentava la regidora, un nou flux d'entrada a la ciutat. Hem de pensar que a nivell de mobilitat nosaltres no només posem l'accent en el que són les mesures de mobilitat dels vehicles, sinó també ens preocupa la mobilitat dels vianants. Aleshores, crear un flux, un únic flux, com teníem fins ara, que entrava per un sol punt i que, a més, provoca que moltíssimes vegades doni la sensació de congestió, a vegades a de determinats carrers podem parlar fins i tot de congestió de vianants, aleshores això pot crear un altre flux d'entrada pel nord de la ciutat, que recordem que és l'entrada natural de la ciutat, l'entrada històrica de la ciutat, que no es feia abans per mar, sinó que es feia per terra precisament a través d'aquella zona de la plaça Espanya, quan es dissenya en el seu moment, tot plegar fa que es trobin aquests dos fluxos de vianants, que també es puguin repartir i que tot plegar creï una sèrie de sinergies a nivell comercial en l'expansió de, de tots tota, tota aquests turistes que visiten la ciutat eh, per un dia. Eh, pel que fa a la línia del port, com comentava el Batla, el que farem és crear un reforç de la línia del port, una estació, una primera parada que eh, sortirà des del port mateix, on arriben els creueristes, i la, la següent estació, la següent aturada d'aquesta línia, ja és directament a Jaume III Passeig Mallorca. Per tant, van directament d'un punt a l'altre, per això nosaltres aprovarem ja en el seu moment una tarifa especial que són 3 euros del bitllet senzill perquè entenem que és un servei diferenciat a la resta de, de transports que prestem a la ciutat. Aquest bitllet senzill de 3 euros comptarà també amb la possibilitat de transbordament per la qual cosa un cop arribats allà, si desitgen seguir movent-se per dins la ciutat es poden connectar a la resta de la xarxa de l'MT de, de Palma i el que, el que farem, eh, eh, nosaltres ho programarem de tal manera que anirem totalment coordinats amb l'autoritat portuària, de tal manera que quan arribin, quan sapiguem, perquè això ve programat d'entubi, eh, tots els fluxos d'arribada de creuers, nosaltres posarem un servei especial per poder buidar el port. Em demanaran ara la tornada, com es farà la tornada, eh, pel, pel comportament que és el, aquest tipus de, de visita, la ciutat i tenint en compte que moltes vegades els creueristes disposen de poc, de poc temps per poder visitar la ciutat, tenim constància que la visita sol ser, eh, la tornada al creuer sol ser esgraonada. Per tant, la tornada la, moltes vegades la fan a peu segueixen recorrent el passeig marítim tornen a peu o fins i tot també amb autobús en el qual ja tenim la línia d'autobús que no necessita un reforç especial perquè entenem precisament que aquesta tornada sempre és es, esgraonada, el que sí que suposa un, un repte és això que comentaves la sortida, l'arribada del, del vaixell i que necessita buidar-se la zona del port. I per acabar és el tema dels panells, nosaltres ja ho havíem comentat amb anterioritat, són uns panells que formen part del programa Civitas en el qual Palma està escrita i que caduca en el novembre d'enguany i que ens permetrà instal·lar tota una sèrie de panells indicadors a la ciutat que indiquen el nombre de places lliures de cadascun dels pàrquings que tenim a Palma, tant dels públics de l'ESMAP, evidentment, com de la gran majoria de pàrquings concessionats que han volgut escriure's en aquesta mesura. Tot tot plegat farà que el, el, la persona que es desplaça en cotxe, tant si és turista, però també com si prové de qualsevol altra part de l'illa de, de Mallorca o també des de la mateixa ciutat, pugui prendre la decisió de decidir a quin pàrquing enfocar el seu camí i la pugui prendre d'entudi i no s'hagi de trobar a les típiques coes que, per exemple, observant com de del Batla, a l'aparcament d'Antoni Maura. D'aquesta manera, el que volem és redistribuir el trànsit, volem potenciar els aparcaments dissuasoris, que recordem que tenim aparcaments dissuasoris a la corona exterior de la ciutat amb uns preus molt, molt barats perquè precisament serveixin d'això, que el, el turista, el, el, també el resident de Mallorca, deixi el cotxe i d'allà agafi un mitjà de transport o la bicicleta i pugui anar-se'n directament cap al centre de ciutat. Aquests panells ens han informat que ja han arribat avui i estan a punt d'arribar avui mateix que venien de la península. Ja s'han fet una sèrie de tasques de preinstal·lació i ara començarem a instal·lar-los directament. Començarà un període de proves que, com és lògic, s'han de coordinar després en totes les dades que els aportaran els aparcaments públics i un cop estiguin en marxa nosaltres tenim claríssim que això ha d'estar en marxa abans que s'iniciï de ple la temporada turística i esperant que, que així pugui ser.